nostra mare, que va rebre les teves flors com a fallera major infantil de General Barroso, litògrafo Pasqual Abad. Llamar la Comissió Infantil de la Falla Islas Canàries Trafalgar. Bona de 200 xiquetes i xiquets. Arriben des d'esta demarcació per a fer la seva ofrena de flors a la nostra mareta. I continuen pel carrer del Micalet. L'acord d'honor major de General Barroso, litògrafo Pasqual Abad. 150 falleres i al voltant de 122 fallers formen i conformen esta comissió major que ens portaran en volantes a la seva fallera major per a complir aquest somni i aquesta il·lusió d'arribar als peus de la Verge com a regina de la seva falla, com a regina major d'esta grandíssima comissió, d'este grapat de fallers i falleres que arriben esta esprà a la plaça de la Mare de Déu només per una raó, per un sentiment. Mira, Mare de Déu, estas menudetes xiquetes de la Comissió de la Falla Islas Canàries Trafalgar. Són molt xicotetes, però ja saben lo que és fer el camí, lo que és fer l'ofrena de flors a la Mare de Déu. Són vora de 110 xiquetes, 110 anxerets, i entre tots ells enguany triaren a una per a ser la seva fallereta major infantil. A una xiqueta molt bonica, a la que diuen Elena Climent Piqueras, fallera major infantil de Islas Canàries Trafalgar. Mira, Mare de Déu, quin anxeret, mira quina il·lusió i quina emoció porta en el seu semblat esta xiqueta. Elena Climent Piqueras, va, xiqueta, és el teu moment, recorda este moment tota la teua vida, el moment que entrares com reina de la teua falla, com fallereta major infantil als peus de la nostra mareta. Elena Climent Piqueras, fallera major infantil de Islas Canàries Trafalgar. I mentrestant, per el carrer del Micalet, entre imatges d'emoció i alegria al contemplar a la Verge, al portar-li aquestes flors, continuen avançant en peu ferme les dones, les falleres de General Barroso, litògrafo Pasqual Abad, portant en volantes a la seva fallera major, a la senyoreta Ruth Ovejero i Martínez, fallera major de General Barroso, litògrafo Pasqual Abad, que arriba com a regina de la seva comissió, com a fallera major, a fer-li ofrena a la Mare de Déu. Ruth Ovejero i Martínez. Lo més menudet de la comissió, xiquets de bolquerets, portat per els pares, per les mares, per els iaios, per les iaies, per les ties. Encapçalen la comissió major de la falla Islas Canàries Trafalgar, bona de 350 falleros i fallers. Famílies senceres, pares i mares en els fills, iaios i iaies en els nets, a mostrar als més menuts i aquest camí que any darrere d'any fem els valencians per aportar a la nostra Mare de Déu no sols flors, sinó el nostre carinyo i el nostre amor, com ho fan els fallers d'Islas Canàries Trafalgar. I eixa mateixa ensenyança als més xiquets, a lo més menudet de que arriben als peus de la Verge any darrere any a fer-li aquesta ofrena, està fent-ho per el carrer del Micalet la comissió de falla General Barroso Calvo Acacio. Seran al voltant de 50 xiquetes i 40 xiquets els que participen en esta ofrena a nostra Mare de Déu, representant a la seva comissió a General Barroso Calvo Acacio,
que nos porten en volantes a una preciosa chiqueta, a una maravillosa rechina infantil. Ella es Estela Lázaro y Calero, fallera mayor infantil de General Barroso, Calvo Acacio. Vora de 200 falleres, vora de 200 cors, bategant del mateix pas, bategant per l'emoció d'arribar per fi als peus de la nostra Mare de Déu. La plaça de l'Almoina i el passatge d'Emília Parisi, plens de sentiment, plens de valencians i valencianes, de falleres i fallers, que arriben contents i emocionats a fer la seva ofrena de flors a la nostra Mare de Déu, com estes falleres i fallers de la falla Islas Canàries Trafalgar. Els portaran a la seva fallera major, Susana Ríos Burguete. I de la mateixa manera, al voltant de 100 falleres i de 85 fallers, mos porten poquet a la seva fallera major, les falleres i les dones de General Barroso, Calvo Acacio, que venen per el carrer del Micalet plenes d'il·lusió i d'amor a nostra mare, a la fallera major, portant-li ixos clavells en el que van tants sentiments i tantes il·lusions depositades. I ja davant de la Mare de Déu de Desamparat, Susana Ríos Burguete, la fallera major de Islas Canàries Trafalgar, en un somriure d'orella a orella, perquè avui és feliç, perquè avui és la reina de la seva comissió davant de la Mare de Déu de Desamparat, Susana Ríos Burguete, fallera major de Islas Canàries Trafalgar. I en el millor dels somriures, en els ulls plens de llàgrimes, que no saps si plorar o riures de tanta felicitat, arriba la fallera major de General Barroso, Calvo Acacio. Ella és Pilar Alicia Madrigal Rivera, fallera major de General Barroso, Calvo Acacio.